La depressió és la primera causa de discapacitat entre els joves. I el suïcidi és la primera causa de mort avui dia en menors de 34 anys. I penseu que a Catalunya 8.000 persones decideixen intentar treure's la vida cada any i al món estem parlant de 20 milions. Quan tu parles de salut mental, els que realment senten que els comença a incapacitar són els que consulten i habitualment hi ha molt patiment perquè no ho havien explicat a ningú. Sabia el que era una depressió, que sovint hi ha gent que es suïcida perquè té problemes i això, però a vegades són coses més habituals del que sembla, pel que ens han explicat. No jutges tant perquè saps, perquè ens han dit que jutjar és pitjor i empitjora les coses. D'autolesionar-se, he tingut amics que els passava això i jo pensava, però com són capaços de fer-ho, saps? I ara m'ha quedat com clar de per què ho feien. És que estan tan malament que necessiten cridar l'atenció que ara, o sigui, comprenc a les persones que els hi ha passat això. Ens hem trobat des d'un noi d'11 anys que et ve i t'explica d'una tristesa extrema fins a una noia de segon de batxillerat que et comença i t'explica experiències de tipus psicòtic. Yo creo que el estrés empieza desde más pequeño. O sea, puede empezar desde más pequeño, entonces. Estaría bien hacer más charlas y en cursos, por ejemplo, en primero o segundo, y que lo hicieran, o sea, que lo repitieran para ayudarnos más.